Hola, famílies de Riu de Sons! Ja tornem a ser aquí. Mireu avui què tinc. Tinc una capa vermella. Mireu quina capa vermella més llarga. Veieu quina capa? També tinc un escut. I també tinc... Això és un pal, però ens imaginarem que és una espasa llarga i afilada. Veieu? És una espasa. Sabeu qui soc? Soc el Sant Jordi. Sí, aquesta setmana és Sant Jordi. I sabeu què farem? Avui us explicarem la llegenda de Sant Jordi, que és una història, una llegenda que fa molts i molts anys que s'explica i que parla d'un cavaller, d'un drac... Però sabeu què? Que les meves companyes us ho explicaran molt millor que jo. Escolteu, escolteu. Hola a tothom! Avui, com us ha explicat la Lídia, explicarem la llegenda de Sant Jordi. I sabeu quins personatges surten? Sí? Voleu veure? Mireu. Aquest és el drac, que és un drac ferotge i de color verd i fa una mica de por. Aquí tenim el cavaller Sant Jordi, que va amb un cavall i amb la seva espasa i el seu escut lluitarà amb el drac. I aquí tenim a la princesa, que tot i ser dolça i bonica, però és molt forta i valenta. Sí, estigueu tots i totes molt atents a veure què passa. Una vegada, en un poble molt llunyà, a dalt de tot d'una muntanya, hi havia un castell. Qui vivia al castell? Al castell hi vivia el rei amb la seva filla, la princesa. Mireu el rei, quina corona que porta i quin bastó. Era el que manava a tot el poble. Però en aquell poble també hi havia un drac. Mireu, molt gran, de color verd i molt ferotge. I aquest drac es volia menjar a la princesa. Tinc gana! No em cridis, no en tinc por. Quins fums, vés-te'n! Vaig a avisar el meu amic Sant Jordi a veure què en pensa de tot això. Llavors va arribar l'amic de la princesa, el cavaller Sant Jordi. Portava 2 llances i 2 escuts i volia ajudar la princesa. I el cavaller Sant Jordi es va trobar amb el drac i van començar una gran lluita. Pim-pam, pim-pam, pim-pam! I la llança del cavaller Sant Jordi se li va clavar al drac i patapam, el drac va caure a terra. I de la sang del drac va sortir una rosa i el cavaller Sant Jordi li va regalar a la princesa. Vet aquí un gos i vet aquí un gat. Aquest conte s'ha acabat. Hola, nens i nenes de Riu de Sons. Us ha agradat el conte? Aquest any us l'hem explicat una miqueta diferent, oi? Però esperem que us hagi agradat. Realment, nosaltres també estem fent una miqueta de Sant Jordi i de princesa, perquè estem lluitant contra un virus, que és com un drac ferotge que ens té a tots aquí atemorits i ens hem de quedar a casa. Però sabeu una cosa? Estem molt a prop ja d'aconseguir-ho. Jo estic segura que aviat ens tornarem a veure. Així que sigueu supervalents, disfruteu del dia de Sant Jordi a casa, podeu explicar la llegenda, podeu mirar contes i estigueu tranquils perquè aviat matarem aquest virus ferotge que ens fa estar tots tancats. Un superpetó. Us estimem.